Us donem la benvinguda a les Escoles Oficials d'Idiomes, la formació en idiomes pública i de qualitat de les comarques gironines. En aquest curt vídeo volem donar resposta a les principals preguntes sobre què són i què oferim les EOIs. Si hi ha quelcom que no hem inclòs, no dubteu a posar-vos en contacte amb la vostra EOI de referència. Banyoles, Blanes, Figueres, Girona, Olot, Sant Feliu de Guíxols i els centres públics delegats de Santa Coloma de Farners, Palafrugell i Ripoll. Què és una EOI? Estudiar a l'EOI és una experiència vital, no només un aprenentatge acadèmic, perquè l'EOI és una institució activa, inclusiva i oberta al món, on ve alumnat de tot arreu i comparteix un objectiu comú: aprendre. No només una llengua, sinó una manera de veure i entendre el món. I no oblidem el professorat, uns professionals dedicats i amb una formació i competència reconeguda que us acompanyaran i guiaran en sessions presencials, on la comunicació i l'aprendre dels altres i amb els altres esdevé cabdal. Què hi fem? A les Escoles Oficials d'Idiomes combinem oficialitat i innovació. Oficialitat perquè tenim sempre present que impartim un currículum reglat amb reconeixement institucional que us posa vosaltres, l'alumnat, al centre de tot el procés i que alhora podem certificar els vostres coneixements en les llengües que impartim: alemany, anglès, àrab, català, espanyol per a estrangers, francès, italià i rus. Aquesta certificació la podeu assolir tant per la via oficial, assistint a classe i fent els exàmens, com presentar-vos com a candidats lliures als nostres exàmens. Cada escola certifica els corresponents nivells de les llengües que imparteix segons el marc europeu comú de referència. Per saber si podeu estudiar o examinar-vos des de la U al C2, consulteu l'escola més propera. No oblideu que aquestes certificacions són oficials, tenen un preu molt competitiu i, si voleu cursar estudis superiors, l'acreditació del nivell B2 és un requisit imprescindible. Innovació, per què? L'aprenentatge es basa en metodologies innovadores, com ara el treball per tasques. A més, vetllem per un enfocament competencial, on allò que voleu fer en la llengua estrangera serà determinant en tot el procés d'ensenyament i aprenentatge. Per fer això, els professorat ens formem contínuament i participem en projectes europeus i d'innovació. Com podem aprendre? En una societat on la flexibilitat és la clau, la nostra formació la garanteix. Com? Amb múltiples opcions adaptades a totes les vostres necessitats. Cursos extensius d'octubre a maig amb 2 sessions presencials de 2 hores cadascuna. O bé cursos semipresencials, on només assistiu una sessió i realitzeu l'altra online. O bé amb els cursos flexibilitzats. Si no teniu pressa per assolir una certificació i preferiu realitzar el curs en 2 anys, podeu assistir només un dia a classe. A més, hi podeu trobar cursos especials sobre monogràfics o llengua instrumental. Si voleu aprofitar l'estiu per seguir formant-vos, els cursos especials enguany són adaptats a la situació pandèmica actual. Són cursos de llengua instrumental o monogràfics semipresencials, amb un 50% de presencialitat al centre i la resta en sessions síncrones o asíncrones. Quan hi podem accedir, us preguntareu. Estigueu a la web de les webs dels nostres centres i a gencat.cat/educació durant els mesos d'estiu i planifiqueu així el vostre curs. La preinscripció i matrícula es fan online durant el mes de setembre. Una llengua no només es parla, es viu. I a les EOIs de les nostres comarques trobareu el millor ambient per aprendre, gaudir i conèixer altres cultures, dins i fora de l'aula. La nostra, la vostra EOI, us espera.